Hola a tots, us parla Ginebra, junt amb el Cosmos, fem 303 Ràdio, us volem enviar tots força, paciència i molts ànims i recordeu-vos que en aquests moments d'aïllament social de la música, per sort, ningú ens pot privar. Seguim fent 303 Ràdio des de casa i ens trobem i ens escoltem aquest divendres a les 9. Es podem aprofitar, Jona. Què dius que són, Lluna? Mandalas. Ah, i t'agraden? Ni aquesta. Mi, san, chi, go, roku, chi, chi, hachi, kyu, ju. Let's get lost. Ichi, ni, san, chi, go, roku, chi, chi, hachi, kyu, ju. Again. Ichi, ni, san, chi, go, roku, chi, chi, hachi, kyu, ju. Good job. Hola, què tal? Soc l'Arnau Moreno, l'Emlan, i bueno, m'ha tocat viure aquests dies de confinament aquí a Lleida, estic super a gust, composant, fent cançons sobre aquests dies una mica raros que ens ha tocat viure. En res de temps estreno single nou que es diu Volveremos i no res, us volia passar a saludar. Espero que tothom estigui vivint el confinament de la millor forma possible i de la millor forma que es pugui. I no res, encantat, una abraçada!